Tothom està còmode? Tothom ho veu bé? Heu trobat el seu puesto, més o menys la pantalla és això, intenteu buscar el vostre angle correcte, val? El títol que presentem de l'espectacle és Siluetes de Carnaval 2010. Llavors, és una mica... 2010? Ai, 2010, 2012. Hem volgut fer una mica les ombres del Carnaval, oi? Una mica l'espès i clar del Carnaval. Ja sabem, el Carnaval és gresca, és xabacaneria, és barroeria, és sobretot festa i disbauxa. Doncs tots aquests ingredients intentarem posar-los aquí. I donar alguna pista també dels personatges que vindran al Carnestoltes i el seu entorn. Cadascú que estigui atent, a veure si pesca alguna cosa. I tot això ho volíem dedicar avui molt especialment a una persona que està entre nosaltres, que també forma part d'algun familiar dels que actuen, i és a l'Angelina Saleses, que avui està d'aniversari, sisplau! Felicitats, felicitats, felicitats! Ens hem permès aquesta petita d'allò, que tots som secretaris i patim. Gràcies, gràcies. Esperem que s'ho passeu bé i això us ho compartim. Gràcies. Ja ens hi fan sortir saludat. No, em sembla que no. No, mira. Aquesta per la gent. Vaya, senyoreta, què li sembla que he vingut a fer aquí, si no? Es poden trobar moltes coses aquí. Segur, però no em penso pas ajupir a recollir-les. Ja les hi recolliria jo.
demoledor, però m'agrada. Per cert, balla molt bé vostè. M'he s'han de notar tants anys de ballet al retiro. I no només balla, no li manquen bones armes. He passat pel Vietnam de la Lolita i de la Fina. Ves en compte, Vietcong. No cal, si m'ataca una fadrina de Sitges com tu. Fadrina! Per fi un home amb un vocabulari al dia. A Sitges en som molt de moderns. Moderníssims. Parlant de modernó. Ja saps qui són els Torres? Esclar que ho sé. M'han dit que enguany organitzen el carnaval. Que assabentada. Què et pensaves? Que jo sé fer servir com cal les antenetes? Aquestes antenetes m'ajudarien a desvetllar els secrets de qui serà sa benaurada majestat Carnestoltes. Només diré que, a part de benaurada, aquest any serà espaterrant, bestial i perdotada. Superdotada, voldràs dir. Quan dic hiper, sé molt bé de què parlo. Potser perquè vas més que jo al Mercadona. No només per això, fadrinet. Santa innocència. Als homes se us ha d'explicar tot. Ai, Déu meu, quina dona més especial. Déu no hi té res a veure en això, carinyet. Saps que el Carnaval de Sitges és conegut a tot el continent europeu, l'africà, l'americà. Ei, que em vols engegar un documental del Canal 33? Fins en un poble molt petit del Kazakhstan. Ai, el Kazakhstan! Jo, quan sento parlar de països exòtics, ja em poso tota calenta com una taca solar. Et poses calenta fins en sentir parlar de Vilanova, Escolta, maco, vés a ofendre't a tia Francisca, la peixatera, que una serà calenta, però no traïdora. No et fot el que... Em sap molt de greu. Vilanoví, ho seràs tu, primitiu, salvatge. Sisplau, no te'n vagis. Vés a mocar-te amb els clínex del xino. Des del segle XV, els Torres han estat sempre els encarregats d'organitzar el nostre carnaval des de l'exili. La festa va anar creixent en tots els sentits, fins que, com a tot arreu, va arribar la crisi. Enguany s'han vist obligats a retallar despeses i no s'ha pogut subcontractar empreses especialitzades per interpretar el personatge de Carnestoltes. En Carles Torres, fent ús de la seva condició d'immortalitat, ha decidit tornar de nou a Sitges per posar-hi remei. Tornarà com el rei de reis veritable després de viatjar per diversos països, tot escampant fills. Infermera! Infermera! Feia temps s'havia acabat establint a Alt-Junis, una petita població situada a la regió kazakhstana de l'antiga Unió Soviètica. Allà hi va conèixer la seva actual i única muller, la Ramona Seminova, que sempre l'ha portat pel camí erecte. Ramona! S'ha amagat aquell coi d'home. Segur que ja me l'està fotent amb la dona del Putin i la del Medvedev. Totes a la vegada, submergida en un marra de vodka moscovskaya. Què coi rondines? Cada any igual. Que no ho saps que el Carnestoltes no se'l pot veure abans del Carnaval?
Va, vinga, prepara't, que hem d'anar cap a Sitges. Com si Sitges estigués a aquell costat. I els torrents anegin també en aquell país. Aquí tenim el Transsiberià i el metro de Moscou. El millor del món. Però els catalans... amb tot aquell cacau dels traspassos, encara no sabem com acabarà tot això. Deixa estar els trens. Jo sóc el rei Carnestoltes i un rei no agafa mai el tren. Bé, depèn, que l'altre dia vaig veure unes xonis de Castefa que marcaven uns d'aquests... Mira, Carles, sisplau, un dia et fotré avall per les escales de l'ODS com dels bons temps del Potiomkin. Et prohibeixo que parlis d'aquesta maniera. Aquest home és un vell verd. Me la fot amb tothom, tant és que sigui dona, home, animal, vegetal o mineral. Com un mineral de dura se'm posa a mi quan veig tot aquell bé de Déu corrent el cul amb aquella... Vols parar de dir bajanades i donar-te pressa? Fa hores que estàs més enganxat rere aquest biombo que l'ataca d'en Gorbachev. Què farem tard? Desvidanya! Molt bé, ja va. Mestre Espot! Sí, senyor! Super 3! Prepari tota la faravalla publicitària cagant llets. Cartells, anuncis per Ràdio Maricel, pel canal blau aquell dels collons, amb lo bonic que era el telefot. I fer bullir l'olla perquè... tot el que pugui. Pensi que aquest any no hi ha un puto duro i s'haurà de muntar amb el material de reciclatge. Ben a la moda dels ecopijos aquells que anirà. Sí, senyor. Vostè, Tuitovic 2.0. Digui, senyor. Vostè, com a especialista en internet i aquelles collonades de les xarxes socials, s'encarregarà d'informar a tot Cristo que navega per la xarxa. Que deixin una estona de fotre's la dona els uns als altres amb els xats dels pebrots i parin atenció, que venim a emportar-nos-les nosaltres. Totes per mi! Sense tant de feis, tanta piulada i tanta... Aquí, les úniques piulades que valen són les que fa el meu ocellet. Vinga, a volar, que vull sentir més tit que quan l'esponni. Sí, senyor. I vostè, se m'acopla? Digue'm, senyor. Què en farem de vostè? Vostè és una catàstrofe de músic. El tu sí que vales, El tu sí que vales, només veure'l, el Risto se li caurien els collons a terra i les ulleres li fotrien un pet més bèstia que la central de Txernòbil. Però estem en crisi i no hem pogut trobar res millor. Què hi farem? Vostè s'encarregarà d'animar tot el cotarro amb musiqueta i xerinola sordesca, d'acord? Doncs apa, a pencar, es fa tard i a mi em fa mal la flauta de tan poc com la faig sonar, que al final se'm quedarà més seca que la puta mòmia d'en Lenin. Tots entesos? Sí, senyor! Com ens hem de veure. Aquí, a correcuita, amb menys calés que mai, fins i tot competint amb els pòtols de l'estació, mirant de robar el seu cony de tetrabric de Don Simón de la butxaca. Però què s'han pensat que som nosaltres? Qui s'han pensat que sóc jo, aquella colla de minutis? Infermera, infermera! Ja no sé ni què deia. Ah, sí, que això... Sóc el gran Carles Toltes. Carles Torres, de la noble estirp dels Torres. El Carnestoltes més trempat i trempador de tots els que es fan i es desfan. Sitges, sitgetanes i, sobretot, sitgetanes. Aquí vinc jo, a fer burros embogir d'alegria. Carles Torres i na Ramona Seminova van muntar l'empresa familiar Viuda e Hijos Carnavales Torres.
amb la que van moure la festa per tot arreu del món. Cert dia que organitzaven el Carnaval de Venècia, es van trobar soles en una habitació al Palazzo Ca d'Oro. Allà mateix, entre esprits Aperol i esprits Campari, van engendrar el seu primer fill, en Marco Torres. Marco Torres, més tard conegut com a Marco Pacchetti. Durant un Erasmus a Nàpols, en Marco va conèixer la Micaela Jackson, siciliana descendent d'un americà mafiós. La Micaela i en Marco van formar una família que sempre va destacar pel seu refinament exemplar, tant en el llenguatge com en el compliment de les normes més estrictes dictades per il Papa di Roma. Giorno quando mi llevo penso che meraviglia essere italiano e le mie due amanti, che belle, e parlare italiano, che bella la nostra lingua. Sì, maestro! L'italiano, che il piacere logopedico, si tomple la bocca ancora mai, che come deixo queste due porche maladone quanto quelli che repasso amb la mia torre di Pisa particolare. Sì, tu parla tutto il che vuol lei, che io sì che mi fai un fardi di refregare il mio coliseo, amico tuo trepare di coglione di mattone. Quelle cose che portano sui pantaleoni stanno fatte di marmo di Carrara, non come il tuo tortellino minuscolo e più cargolato e passato di moda che un Fiat Topolino. Questa donna è una porca, corpo di vaco. Per favore, vuole cambiare un secondo e comportare come persone educate? Ah, questa chi parla è la mia fratella Maite, è più intelligente che Leonardo da Vinci e di giovane stava più buona che la Claudia Cardinale. Ah, che terribile, è la mia vita! È sposato con questo degenerato, mafioso, prosciutto di terza categoria, per servire a lei. Ah, quando pensi alle nostre ballerine, spabilate e belle come la Madonna di Michelangelo, sei tan gentile, tutte elle sono il sole di questa casa, sempre ripiena di soroglio per tutti le abitazioni. Di soroglio non, amore mio, di vita e emozione, di arte senza freno, di arti amatori che volevi dire, trosso di porco, che lo posso sentire di 1 chilometro di distanza, come si sente l'olore di un formaggio calabrese. Cosa buona il formaggio calabrese, a me un poco di lambrusco e pane con tomato, ne per ciupare il detto. Quest'uomo è un animale, arrivederci, mira, io mi chiedo qui e non vengo a Sitges, addio! Allora, non venghi spesata, io starei molto migliore. Hai ascoltato chi quest'anno? Quella povera gente sicgetana non hai d'argento, che la caixa dell'aggiuntamento sta scurata e stanno trattando di arrancare miserabili monete, né che sia dell'imposto dell'acqua o della merda che raccogli per le case. Sorte che so con i miei uomini di confianza, i 3 mattoni più gentili e serviziali di tutta la botta italiana, Luca Cattua, Thomas Galla e Tonino Foglia. Signori! Oh, e també le mie 2 amanti, le più belle farfalle di tutta la città eterna di Roma e la flottante Venezia, le mie gondole bamboleanti che mi posano la mia colonna vaticana più trempata che il cannone di Navarone. Devora trancas e demanda huevos. Le 2 son belle, anche un poco tonti, ma perché vorrei io una testa con cervello?
Sì, sono capace di fare una mamate più cioccolatore che un recaudatore dello Stato spagnolo. Signori! Bene. Noi abbiamo da andare. Venga, presto. Fuggi via tutto il mondo, che nos esperano a Sitges, tutti i siciliani affamati di carnevale. Arrivederci Roma. Andiamo, ragazzi. Ricordate come andava la musica? Passi tutto? Pensate che abbiamo da assaggiare molto bene. Non possiamo fare il ridicolo in fronte di un pubblico tan seletto come il siciliano. Allora andiamo a cominciare. 1, 2, 3. En Carles Torres i la Ramona Seminova encara tindrien un altre fill, en Lluentot Torres. En Lluentot Torres va néixer durant el carnaval gay de San Francisco, als lavabos de la mansió dels Salkin, productors de Superman 1. Ara roman als Estats Units, on exerceix de superheroi rosa, al costat dels seus companys Jean Cullen, Pierre Oli i Tess Finter, uns mascles a l'alçada de les circumstàncies. Improbables Waldman, innocent the rest. Ai, how excited and trouble per fi anar al Carnaval de Sitges. Oh dear, Lluentot, quina sort poder anar. How cool is Sitges? I nosaltres aquí, gent colant, mentre estan florint-nos perseguint dolentots. What a shit, man. Oh yeah, Tess Finter, si almenys ens florissin entre flowers. And butterflies volant per entre els meus cabells daurats. Però, si no tens els cabells daurats, honey. I have els meus cabells amb tots els colors del rainbow, my love. A different color every night. Oh, yes, it's so beautiful. Però Sitges no veuran els teus colors, ni els meus, ni per la night, ni per al day. Haurem de quedar-nos aquí als USA. Yes, quin avorriment als USA. I'm Hollywood, Broadway, el Grand Canyon del Colorado. Oh, yes, pots anar enlloc sense avorrir-te. Com m'agradaria veure tots aquells bears, els ossitos tan peludets i calvets de la White Suburb.
Can you stop de dir bestieses? Esclar que vindreu a Sitges amb mi. Really? Of course, really. Jàngula, Desfinder, Beer Oil. Què faria jo sense vosaltres, els meus estimats companys? No ho veieu que I need you, I love you, amb tot el meu heart, my friends. Què dic, friends? My brothers. It's so beautiful, això que acabes de dir, lluentor. De debò podrem venir a Sitges? I tant que sí. I veure la sireneta del Pere Jou posada un altre cop in front of the sea, com l'estàtua de la Liberty. Yeah! I el nou drac restaurat amb uns colors encara més gay que els que tenia? Yeah! Wow! Doncs no perdem més temps i anem a Sitges. Anem-hi! Let's go! Let's have to buy to San Francisco. Let's have to go to war tonight. I'm going to soul to San Francisco. Let's have to show the... Hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. Let's go tonight. Hey, let's go to Sitges. En Carles Torres va tenir un germà, en Ricard Pastís Torres. Durant la seva estada a París, va conèixer a Madame de Champignon, a qui va encisar amb la promesa que algun dia seria la reina del carnaval. Tots els seus parents mascles ho havien estat. Amb ella va formar una família, un grup decidit i acostumat a enfrontar-se a tota mena de situacions, sense que se'ls caiguessin els anells. Email de mon frère. Aquest any haurem d'anar tots a Sitges per muntar la carnestolada. Ricard Pastís Torres! Mais ça c'est pas possible! Allò és un poble barbare, encara més que le petit village d'Astérix! Oh, ma chérie, c'est vrai, oui. I tot està ple de barbuts calbs que no es posen desodorant. No es posen desodorant? Sacrebleu, salvatge! Però no podem renegar de la nostra identitat, mon amour. Nosaltres portem sang sitgetana al nostre interior. Jo, a la meva sang hi porto champagne, moi chandon. No, aquell fluid rústic de la Malvasia, bleh. Ni parlem aquell patois de pagesos, sejos, les catalans, bleh. Oui, je sais que pot arribar a ser repugnant. Però hi hem d'anar. En Carles m'ho demana i ens devem a la família. La família, com si t'importés gaire a la família quan te n'anaves al llit, amb aquella bagassa de la Catherine, la putain. Ja et vaig demanar perdó comprant aquell vestit de Christian Dior i la bossa de Louis Vuitton, chérie. Christian Dior? Louis Vuitton? Però si eren unes imitacions que havies comprat a un Angélique Pied Noir a la parada del metro de l'òpera. Què volies? Estem en crisi. Volia que el teu Concorde parés d'aterrar en qualsevol aeroport que se t'obrís de cames en lloc del meu coixon. Però si les teves cames estan més tancades i petrificades que una escultura de Rodin. Ça c'est surréaliste, dadaïste et post-impressionniste. Pas qüestió. Ens anem a Sitges peti qui peti. Es tracta d'una emergència familiar. Ara en diuen emergència familiar. Anar a tastar totes les ponts de terra sitgetanes. Fa 1000 anys que no em fas un petó. Abans, besaria en Jean-Marie Le Pen, mon Dieu. Mimi Babadelle. Petit écolier, venez ici. Papa, Mimi
mami bé m'ha trencat el volant del meu Peugeot. Això no és veritat. Ja te l'havies carregat abans fent l'amor amb la Catherine. No fotis que em fots les banyes amb la Catherine, mon fils. C'est pas vrai, papa. La Mimi Mabibel està gelosa perquè al seient del seu Citroën no hi cap el seu cul gros. Écoutez que m'ha dit petit collier, maman. Se me'n fot. Deixeu totes aquestes ximpleries. Tothom ha preparat les maletes que ens n'anem ara mateix a Sitges. Allez! Ouais, però s'hi ha quedat per anar a veure un concert de Jean-Michel Jarre amb la Catherine. I jo una desfilada de prêt-à-porter de Chanel. Les bons trepers no tenen raons, fills meus. Però en aquest cas em sembla que l'oncle Carles ens necessita a tots. Ja ho heu sentit. Per fi la vostra mare ha dit una cosa amb seny. No m'ho agraeixis, que ja m'ho pagaràs, cochon de merda. Au, vinga. No tenim més temps a perdre. Tothom en position et tactique aérodynamique comme le Tour de France. Allons les enfants de la patrie, que le carnaval de Sitges est arrivé. Oh, au revoir, comme a dit Voltaire, llançant le chapeau par l'air. No va ser Lluís de Funes que va dir això, papa. Ferma la bouche, imbécile, vinga, vinga! Sitges, playa de oro. Sitges, playa de oro. Perdó, m'estava emocionant. Ai, després d'un llarg viatge, els membres de la família Torres, escampats pel món, acudeixen a la cita carnavalesca amb puntualitat britànica. El nostre estimat batlle els rep amb els braços oberts i el cor ple d'emoció, tal com pertoca a la primera autoritat sitgetana. Ja fa un dia que haurien de ser aquí i encara no ha vingut ni la guia del paraigües. Com no s'afanyin, això serà un desastre. Ja prou problemes tinc amb aquest coll de crisi que a sobre no puguem celebrar el carnaval per culpa de Carnestoltes. Ai, senyor Déu meu, que encara m'hi hauré de posar jo. Però no pot ser perquè ja ho he estat. Ai, com m'he de veure? De Don Juan Tenorio a Muerto sin velatorio. De Carnestoltes a carnes mortes. Ja m'imagino la crònica del Morando l'Eco. El carnaval d'enguany ha representat un notori entero de la sardina des del principi fins al final. Batu a l'olla, vostès ja m'entenen. Sort que aquest trajo negre que porto ja passo per enterrador. Què és tot això? Què senten les meves orelles? Ja són aquí? Per fi? Potser són aquells trinxanaires tocacampanes de l'Ateneu que ja destrossen el local de Sant Bartomeu el dia que l'inauguren. Ni tocacampanes, ni toca xilòfons. Aquí estic jo, el gran Carles Torres. Vell, fotut, cansat, fet una coca, però encara amb ganes de tocar-te els collons a tu i a tota la teva colla de rapapats a la poltrona. Benvinguts, senyor Carnestoltes, però no li puc permetre que digui això, que penquem com a esclaus dia i nit. Sobretot de nit, llagradegots, que us conec. Això és injust. Fem molta feina que no es veu. Millor que no es vegi, o el poble us desterraria tota la banda Orella Salvatge, o molt pitjor, a Vilanova. Hem redreçat la palmera de l'Ajuntament. Doncs jo la veig igual de torta. Una altra cosa us heu redreçat, bandarres. No, és veritat, abans ho estava molt més. Però què dius, moxigango? Si qualsevol dia ens esclafarà el senyor rector, o pitjor, el Miret, un dia d'aquests que surti tot esperat de l'arxiu. Oh la la! Ma, jo trobo moltes millores. A mi m'agrada l'estàtua del Faro de la Rotonda. Però què diu aquesta boja gavatxa? La gasolinera de Camperico sí que era bonica. I el corazón partió també c'est beau. Quedaria molt bé el centre Georges Pompidou. Això ho van fer els socialistes. Calla tu, mitjatita.
Si vosaltres tinguéssiu calés, em plantaríeu una carrinclonada d'aquelles del lladró de la mida de la cigala del colors de rodes a cada rotonda. No és cert, tenim molt bon gust artístic nosaltres també. Oh, yeah! Oh, on són els bears i els ossitos? I can't see anyone still. Què diu aquest marieta de pessebre? Treu-te la fava de la boca, maca, que se't pugui entendre. On són les plomes? Collons, quin personal m'ha tocat. Ja estic ben arreglat jo també. Oh, és que és veritat. No veiem nothing del que esperàvem trobar. Questo maricone ha tutta la ragione. C'est vrai, aquest carnaval serà una merda. Fuori inventi estranyi. La gente vuole vedere ragazze amb grandi tetti e culi bamboleanti al ritmo spatarrante della Raffaella Carrà m'esplota. I beaucoup de carrosses plenes de glamour com les del roi Louis XVI. I plomes, moltes plomes by everywhere. Voleu parar de ploriquejar com a iaiones? Quina vergonya de família. Sou pitjors que els polítics que venim a criticar. Això no t'ho puc permetre, cunyat? Calla tu, Carla Bruni de Costellada. Deixeu de protestar i anem per feina. Demostrem aquests carallots que som capaços als Torres amb 4 quartos. Que ens retallen? Doncs retallats anirem. Que ens la tallen? Doncs ja ens tornarà a sortir més retrampada que mai. De més dures n'hem passat i sempre ens n'hem sortit. I més dures ens ha posat. És temps de carnaval, no de funeral. El carnaval és alegria, disbauxa i bon humor. El pobre se'n riu del ric i el ric se'n riu de l'altre ric. Els socialistes dels convergents i els convergents dels socialistes i dels submaridistes i dels surfistes i de tota mena d'istes. Quin discurs més bonic, m'estic emocionant i tot. No et confiïs tu, mussol de campanar, que ja et tocarà el rebre de debò. Això d'avui només ha estat un aperitiu. Com deia, que m'has fet perdre el fil. Rieu-vos tots de tots, els homes de les dones dels homes, els pares dels fills i els fills dels pares, els casats dels solters i els solters dels casats. I al final, quan tots plegats portem la màscara ben aferrada, a la cara fotrem una mascletà que s'hi cagarà la mosca. I les nostres rialles pujaran cap al cel i faran miques els núvols, els llamps, els trons i tot el que ens surti dels collons i dels ovaris. Siguem dignes dels nostres ancestres centenaris. I ara tothom a cridar amb mi, des del més petit al més gran, des del més alt al més baix, del més llest al més animal. Visca Sitges i visca el carnaval! Visca Sitges! Sitges carnaval! Sitges carnaval! És el temps de la distància, és el temps de la distància. Vinga tots! Sitges carnaval! Sitges carnaval! És el temps de la distància, és el temps que tot s'hi va. Sitges carnaval! Alegria i festa! Però cada vegada El text d'ambientació musical ha sigut d'en Florenci de locució i la manipulació i la construcció ha sigut de la Montse Gutiérrez, de la Barbé Juliet